El portaveu adjunt de Compromís, i canviant de tema en esta informació, ha presentat la primera proposta de llei del seu grup. Es tracta d'una iniciativa destinada a conjuntar totes les mesures governamentals disperses relacionades amb la violència masclista. Segons Enric Morera, la llei que es presentarà pròximament a la resta de grups aposta per crear un centre d'estudis que coordini iniciatives i posa en marxa unes altres relacionades sobretot amb la prevenció. També ha criticat que el Consell no hagi fet res per posar en marxa la llei estatal contra la violència de gènere. Que de la llei estatal, que comporta una acció de govern amb recursos, la Generalitat Valenciana, de forma increïble, rara, perquè n'hi ha una voluntat manifesta per part del conseller de Justícia que este sigui un dels capítols d'esta legislatura, per desgràcia, han retirat fondos que n'hi havia del govern central per actuar contra la violència masclista, la violència contra les dones, perquè no s'han seguit, no s'han desenvolupat les accions que contempla la llei estatal. Aquesta proposta de llei contia articular totes les iniciatives, articular-les i donar un instrument jurídic de major nivell per a acabar amb una lacra i acabar en la violència masclista,